Hola, què tal? Bé, Hola. aquí estem. Què tal, em sentiu bé? Sí. Vale, perfecte. Doncs, primer de tot, us volia agrair que participeu en aquestes activitats que estem fent. Cada dijous per la tarda fem un directe amb algun col·lectiu o algun artista de Lleida perquè ens expliqui una mica les seves inquietuds, en quin punt es troben i tot allò que els hi vingui de gust. I l'Herba amb Idees, com ja sabreu alguns, som una associació cultural d'aquí de Lleida i la nostra idea és promoure tota la cultura de Lleida fent xarxa, posant en contacte artistes, programadors, públics i crear tot de sinergies i visibilitzar moltes activitats que la gent desconeix. I llavors vam pensar que vosaltres sou ara mateix un gran referent a Lleida i ens agradaria que expliquéssiu una mica el que feu. Portem tota la setmana demanant que la gent ens faci preguntes i què tal? Us n'han enviat moltes o què a vosaltres? Bueno, alguna que tenim els apunts. Sí. Un parell. Jo tinc aquí una xuleta també amb unes quantes, vale? Amb lletra del metge, però bueno. Llavors, adequadament. Llavors, si us sembla bé, us dic una mica les que ens han dit a nosaltres, us les apunteu i les poseu a la cua de totes les que volíeu fer vosaltres en un principi. Vale. Les hem agrupat en dues parts. Unes són com a més genèriques i altres són com a més profundes, per dir-ho així, ¿vale? Primer us llenço les més genèriques. Una, doncs, què és i què és Prometea i qui sou, ¿vale? Perquè hi ha gent que us coneix, però hi ha molta gent que encara us vol conèixer, vull dir que això és interessant. Després, què heu fet durant el confinament, també. I després també, que quins plans teniu a dia d'avui i a mig i llarg termini. Molt bé. I ara ve l'altra tanda, ¿vale? L'altra tanda, d'una banda, ens pregunten quins trucs teniu per saltar i per evitar els bloquejos creatius. Vale. D'una altra banda, que en quin moment l'artista es considera un artista com a tal. Aquesta és potent. Sí. I finalment, què és l'art i quina és la seva funció. Sí. Amb aquesta crec que ens podríem estar 2 hores, Sí, filosofia pura. Filosofia pura. Doncs aquí us deixo i up to you. Endavant i passeu-vos bé aquesta estoneta. Una abraçada. Adéu. Moltes gràcies. Val, doncs, agrair de nou a l'Herba amb Idees per convidar-nos en aquesta proposta i a tots els que esteu entrant o heu entrat abans o després. I bé, de les preguntes que ens han fet i algunes que en tenim nosaltres recopilades, la que hauríem de començar primer que tot és què és Prometea, no? Si vols comentar-ho, Joan, una mica. Vale. Prometea neix com una associació cultural d'artistes a Lleida durant el febrer del 2018, tot i que el projecte s'estava cuinant ja molt abans. El nom deriva d'una novel·la gràfica que és de J.K. Williams III i Alan Moore. I, bàsicament, Prometea és una heroïna del món de les idees que és la protectora del món de les idees. I justament va derivar en aquesta idea perquè des de nosaltres érem 7 exalumnes de l'Escola d'Arts que després d'acabar el curs no veiem la seguretat aquí a Lleida com per continuar tenint una trajectòria artística sòlida i mantenint-nos aquí al territori. Així que vam decidir ajuntar-nos perquè al final l'objectiu de tots era la unió fa la força i a partir d'aquí va néixer Prometea, enfocada com una associació cultural d'artistes, dedicada i enfocada en totes les arts i que pogués aglutinar el màxim número d'artistes possible. Actualment Prometea, com potser alguns sabeu, desenvolupem la nostra activitat local. Desenvolupàvem fins a la data, fins a l'apareixença del Covid, en un local que està situat a Avinguda Catalunya 24, que és des d'on estem fent aquest directe, i que és l'espai on hem desenvolupat algunes exposicions individuals i col·lectives i també que és un espai de treball per als associats que formen part de Prometea. Llavors, Prometea és una entitat que està oberta a tots els artistes que hi vulguin participar i també està oberta a totes aquelles persones que vulguin col·laborar econòmicament o d'una altra forma en Prometea, malgrat no siguin artistes. I bé, això és una mica fins a l'època
pre-Covid, que és el que teníem, i actualment, doncs, tot i que ens trobem en aquest local, la nostra permanència en aquest local té una curta durada, perquè el nostre contracte s'acabava ara a finals de maig. Gràcies a això, quan tenim un contracte de cessió, gràcies a això se'ns ha ampliat uns mesos per a poder buidar el local, però ara una de les preocupacions que tenim, que no és l'única, és buscar un local nou que permeti que desenvolupem les nostres activitats i que doni lloc als nostres associats per generar cultura a Lleida. Vale. Sí, bueno, respecte a què es Prometea, doncs al final és un projecte que es va construint dia a dia, és un projecte assembleari on tots els seus socis donen la seva veu i a partir de les seves intencions i objectius doncs es va construint. El projecte es definiria com una manera de fomentar la cultura aquí a Lleida i en general a tot el territori que puguem abastir. I bueno, al final hi ha molts pilars que ens agradaria potenciar i segurament que amb el temps anirem construint. A mi, de les preguntes aquestes que crec com la primera tria, potser la que després m'agradaria abordar, no sé com ho veus. Sí. És la de quins plans tenim, no? O sigui, deia que, bueno, ara ja us hem dit un dels plans que tenim, que és que ens hem de mudar. Hem de moure l'activitat de Prometea de moment a un espai indefinit, és a dir, que ens repartirem una mica les coses i esperem que tot es quaji bé i puguem anar a un altre lloc on creixen. Però a part d'això tenim altres plans. Un dels plans que tenim és que, per exemple, hem generat una editorial de fanzines que es diu Fanzinetea, amb la qual traurem properament, encara amb una data sense definir, un fanzine col·lectiu fet pels associats. També es llançarà ben aviat una subhasta solidària amb Prometea i amb algun altre col·lectiu, potser relacionat amb el món de la cultura afectat pel Covid, encara no ho hem definit. Tot això, si esteu atents a les nostres xarxes, ho veureu i després, evidentment, tots els nostres associats com a artistes, tot aquest temps, molts d'ells han continuat produint obra i continuem fent projectes i alguns de nosaltres participem al llibre gegant, a la festa del llibre gegant d'Alpicat o fan encàrrecs i comissions, etc. Bueno, no sé, no? Això és una mica els plans. Respecte als plans, doncs aquest. Bueno, suposo que arrel del Covid, doncs la nostra activitat física a l'espai ha tingut de derivar a un altre tipus, ens hem tingut de reinventar. I a partir d'aquest procés de reinvenció ha nascut el que parlem de Fanzinetea, que segurament de cara al juliol ho podreu veure i llegir, i han anat naixent nous projectes que segur que aniran florint. Ens fan una pregunta en directe? Sí, ens pregunten, totes les persones associades sou artistes? Ens ho diu el Mututer. Sí, actualment totes les persones associades són artistes. No tothom, diguem, té una carrera activa, diguem, econòmicament, no? Perquè no tothom en treu rèdit econòmic, però sí que tenim 18 persones associades i una persona que també la tenim com a associada, però que seria més com un mecenes. És una persona que creu en el projecte, no hi participa de forma activa, però ens dona la quota que ens donaria un associat per fer que aquest projecte pugui continuar viu. Casualment aquesta persona també és artista, però que en aquest format de les persones que serien com mecenes o mecenetea, perquè ja veieu que tot ho convertim en tea, perquè som així de bàsics, no? Però les persones que vulguin aportar aquesta via no seríeu com una condició. Per ser associats sí que seria una condició, si més no tenir inquietuds artístiques i produir sense posar uns paràmetres. L'altra pregunta, que ja tu l'has començat a fer, és la de què heu fet durant el confinament i ja ho hem anat dient, no? Els artistes continuen produint. Nosaltres hem començat a generar Fanzinetea. Coses que hem fet, doncs hem començat a fer assemblees virtuals per Skype, per exemple, que és una cosa que segurament fa uns mesos no ens haguéssim cregut. I després, doncs, bé, estirar-nos una mica dels cabells per aquesta situació que ens ve de la incertesa de local. L'altra, que seria com de la primera selecció, és aquesta de en quin moment l'artista decideix i se n'adona que ho és. Si vols dir alguna cosa. A veure, jo personalment no soc una persona que cregui en la inspiració o en els cops de llum. Crec en el treball com res. Llavors penso que al final és treballant i és practicant tècniques i és dibuixant molt o fent molta fotografia o escultura quan potser sents una mica que ets un artista, però tampoc m'agrada gaire el de l'etiqueta aquesta de jo soy artista, no? A vegades els egos són una mica tòxics. Jo
No, ja. Jo, respecte a això de quan se n'adona algú que és un artista, jo penso que és una cosa bastant personal, que al final cada persona va experimentant i estic totalment d'acord amb ella que és a partir del treball i de l'exploració del propi individu que es va construint aquesta identitat, però al final sempre va deconstruint-se i construint-se, no sé, és complicada la pregunta. Jo penso que és molt personal. Sí, us imagineu-vos la de què és l'art, aquesta ja la deixem pel final. Sí que la següent que m'agradaria treure és una pregunta que ens van fer a nosaltres per l'Instagram de Prometea, és que si es pot associar una persona que sigui menor d'edat. Pels nostres estatuts de l'associació sí es pot associar amb l'autorització d'un major d'edat, però és una situació en la que encara no ens hem trobat, llavors si es donés el cas, doncs primer hauríem de fer un pas previ que seria preparar la documentació necessària perquè això funcioni, però en principi doncs, sí que és una cosa que està permesa i que no descartem i a més ens agradaria molt comptar amb gent de moltes generacions, que això també va guai amb l'altra pregunta que ens van fer, la de quin és l'associat que és més jove i quin és l'associat que és més gran. Actualment, què dèiem? Que el més jove té uns 23? Sí, sobre els 23 anys. I la persona més gran té més de 65, no especifiquem. Sí, a tot això, comentar que Prometea està oberta a totes les edats. Com deia la Laura, els menors també tenen cabuda, però sobretot ens basem en gent a partir de la majoria d'edat, els 18 anys aquí. I res, el límit d'edat no existeix a Prometea, simplement el que ens mou és les ganes de generar cultura i de fomentar-la aquí. A veure, la de quants associats sou ho hem acabat dient, no? Que som 18, som 18 associats actualment i una persona que és associada però que és... Orbital. I bueno, hem arribat a ser més de 20 al 2020, el qual va ser un motiu de celebració. El projecte el van començar 7 associats i hem arribat fins a uns 20, que per motius personals diversos ara estem a 18. Però sempre s'ha comentat, sobretot per la gent que ja ha parlat o ha contactat amb nosaltres, que Prometea està oberta tant a l'entrada com a la sortida i algú que ha sigut soci ho pot tornar a ser i... Bueno, jo en relació amb això, perquè això és una cosa que moltes vegades la gent ens pregunta i que no queda clar. O sigui, estem dient Prometea està oberta i tal, però com que la intenció és ser el més clars possible i ser transparents, per ser soci de Prometea, a banda de ser artista, associat de Prometea, doncs hi ha un cost econòmic, que és una mena com de matrícula, que són 10 euros, que és el mateix import de la quota. O sigui, el primer cop que quan t'associes a Prometea pagues 20 euros, que és el concepte d'aquesta matrícula, diguem, i de la primera mensualitat, que llavors doncs, cada mes són 10 euros. És un cost, o sigui, com veieu, no suposa pràcticament res, i més si ho compararem amb espais que se poden llogar aquí a la ciutat de Lleida per fer coworking i tot això, que el cost és infinitament diferent. La de realització diuen... Hi ha una altra pregunta, sí. Tots sou d'arts plàstiques? Arts plàstiques com a tal, no. Potser el gruix d'artistes que tenim ara a Prometea són més de les arts visuals, però... Jo crec que se refereixen, vull dir, tothom és de gràfic o visual, no tenim gent de música, ni tenim gent d'escèniques, ni tenim gent de literatura, però no perquè no ho vulguem, sinó perquè no s'ha associat ningú, ni s'ha generat, o sigui, ens encantaria que això fos una pangea de tots els artistes de Lleida que ens juntéssim perquè tindríem molta més veu per demanar espais, tindríem molta més veu per demanar que se'ns faci cas o perquè ens ajudin. Bueno, jo no sé, si ens ajuda una institució o el que sigui, no és la nostra pretensió immediata, però evidentment tots junts fem això. De fet, sempre s'ha comentat des de Prometea que la nostra intenció és com dèiem abans, aglutinar el màxim nombre d'artistes i també de les diferents categories o àmbits que puguem trobar. Així que estaríem encantats si algú de, per exemple, escultura o música es sumés al projecte perquè ajudaria a que la visió de Prometea doncs, canviés. Però sí que donem peu a això una de les preguntes que ens han fet, que és com quines disciplines practica la gent que actualment està a Prometea. Actualment a Prometea hi ha gent que fa fotografia, jo personalment faig collage, tot i que he fet també altres coses, il·lustració... Jo faig il·lustració, tenim dissenyadors, tenim gravadors, tatuadors, fotògrafs... No sé si ens pintors... fan gestos, vale, és que ens estan... Això és com el diccionari, vull dir, per darrere ens estan fent com el diccionari. Això és l'observador de pájaros, que és una cosa que jo practico, però
no ho sé. No, però sí que de moment aquesta és una mica, segur que ens hem deixat moltes coses, la multidisciplinaritat que tenim i que esperem que abastia més i que algun dia us diguem, és que ho toquem tot, o sigui, a Prometea allà de tot. Això seria el millor, perquè ens ajudaria a reforçar la cultura de tots els àmbits i com deia la Laura abans, seria molt més fàcil aconseguir segons de quines coses i fer més soroll, que al final és el que falta a Lleida, no? Que sembla que hi ha molt moviment i hi ha xarxa, però aquesta xarxa està desfilada i penso que la cosa és anar unint punts. A veure, ens queden una que potser l'hauríem d'encarar més a títol personal, que és quins són els nostres referents. No sé si... Com a associació, vam començar amb l'APIC, amb l'Associació de Pintors i Il·lustradors de Catalunya. També, d'aquest estil, diverses entitats de l'estil APIC, però personalment, referents, jo en tinc moltíssims, però potser els que més m'han marcat han sigut Keith Haring i Jean-Michel Basquiat, serien com els meus top. A mi em costaria també, però sempre m'agrada anomenar-me neodadaista perquè potser és el moviment que em representa més i, evidentment no perquè no em coneixeu, però jo vinc del punk i el punk està allí. Al final el punk també és un dels moviments que estan imbuïts per l'òptica del dadaisme i me n'adono que moltes coses que m'agraden són gent que també s'ha imbuït per aquesta corrent artística ja centenària. Sí, suposo que cada associat de Prometea donaria la seva visió sobre qui són els seus referents. Al final cadascú té el seu elenco d'artistes. En quant a l'associació... Jo crec que l'associació podria com dir. Per exemple, Corpus Verde. Però ja ha començat explicant quin tipus de referents d'associacions teníem. En quant a entitats, l'Escocesa, la Míriam deia Corpus Vergas, també hi ha l'API, com comentàvem abans, i innumerables associacions i sindicats. Sí que Prometea funciona d'una forma autogestionada amb les quotes dels seus associats. Actualment no rebem cap tipus d'ajuda d'administracions públiques, subvencions o similars, sinó que sufraguem les nostres despeses amb els diners que generem nosaltres fent reproduccions d'obra o quan fem alguna petita inauguració, potser tenen alguna aigua o alguna cervesa. Una altra de les preguntes que ens han fet, que és quins trucs tenim per evitar els bloquejos creatius. Jo, personal, ja ho he dit, jo crec que en el treball la forma de no bloquejar-te és treballar. Fer feina, donar-li voltes, si el primer dibuix no t'agrada, fer-ne un altre i un altre i un altre fins que algun et surti bé. I també sí és cert que jo el que faig és que alterno activitats. Més si veig que m'estic bloquejant. Si veig que m'estic bloquejant, arreglo una mica les plantes, o em dono un passeig, o faig qualsevol cosa que em trenqui la dinàmica i llavors torno a allò que havia deixat amb el gest, que a part ho veus d'una perspectiva diferent. O li comento als meus companys de Prometea o altres companys artistes, perquè al final el fet de participar en Prometea genera unes sinergies que enriqueixen la teva obra i els teus projectes. Jo segueixo les dues que ha dit ella, el treball i sobretot estar en connexió amb persones creatives, que pot sonar una mica raro, però sobretot són les que t'ajuden a revifar aquesta flama creativa. I jo, per exemple, l'exposició que ara tinc paralitzada al rectorat neix a partir d'un bloqueig creatiu i com el vaig solventar aquest bloqueig creatiu per tornar-me a ficar mans a l'obra? Doncs va ser anant al passat al que havia fet, el que portava fent ja des de fa molt temps, revisquent totes aquelles èpoques i intentant agafar el que impregna tota aquella essència i a partir d'allí reinventar-se, treballar i intentar sortir del pou. L'última pregunta que ens queda és la patata calenta aquesta de què és l'art i la seva funció. Jo, a banda de practicar, de ser artista, soc historiadora de l'art i definir això en un directe de mitja hora potser em sembla una mica ciència-ficció. Prefereixo aprofitar aquest temps per dir-vos que recolzeu els artistes en els que creieu. És molt important que si teniu 4 xavos i us podeu comprar un print seu o podeu comprar-li obra o podeu fer-li l'encàrrec i feu, perquè així l'ajudeu a continuar fent aquesta cosa que us agrada que faci. I si no teniu 4 xavos, com a mínim compartiu les coses que fa,
feu-li difusió i ajudeu, dic a un artista en concret, dic a Prometea, dic a les coses en les que creieu. Però, evidentment, en aquest període ens afectarà molt a tots i el sector de la cultura i el de l'art pot quedar-ne molt ressentit si no ho tenim en compte. Prometea és una forma també de cuidar els artistes de la ciutat i de fer-los créixer i de facilitar que els hi arribin projectes que potser una persona, per exemple, que això sí que ho hem vist, que no conegui cap artista o que no tingui cap relació amb el món artístic, li resulta més fàcil si ha de fer un encàrrec per pintar un mural en grafiti, anar a una associació, que no fer una recerca de persones que pintin grafiti i de més. Llavors, el fet de que sovint Prometea ha sigut un reclam perquè s'apropin aquestes persones que tenen encàrrecs permet que els associats de Prometea se'n puguin beneficiar. Doncs facilitem aquestes... Referent a la pregunta aquesta de què és l'art, és una pregunta filosòfica, o sigui, ens ficaríem en temes de l'estètica o de saber quines arrels filosòfiques. Diu el Vespe que podria parlar durant l'estona. Jo penso que, no sé, al final és una manera de reinventar el món i d'arxivar també tot el coneixement humà, però és que és una de les tantes branques de l'art que tindríem estona per parlar. El Foxy diria, és idea i forma. Vespe, com definiries l'art? És un martell per colpejar la realitat. El Vespe diu que és un martell per colpejar la realitat. Míriam, alguna suggerència? Bueno, donar veu, no? Sí. Expressar-te. Donar veu, expressar-te. És que al final hi ha tants significats que no acabarien i tant de bo puguem plantejar un debat dintre de poc on acabem amb una conclusió grupal de què és l'art. No sé si... No, de preguntes no en tenim més, si vols. Va. Però traus un xiste bo? No, jo no conto xistes. Tenim 21 persones al directe. Estaria guai que si algú té alguna pregunta en particular, que ens ho pregunti i la podem resoldre, sigui de Prometea o sigui dels associats que la formen i si no, doncs expliquem una mica, no sé. S'ha quedat molt bona tarda. S'ha quedat bona tarda, comença l'estiu, no sé. Bueno, referent a Prometea, una miqueta del que hem comentat aquí al... Què significa aquest pla, no? Ja, és que ho he llegit. Plano feliç. Bueno, Estàs mirant guapo. És que jo no està de cap de setmana. Club d'infància. Sí, jo estic de cap de setmana de Bàntic Festa. Respecte al projecte d'això, ara mateix el que li donem més, en el que ens enfoquem més a Prometea és a reinventar-nos. Estem amb el procés de fanzinetea, de fer una subhasta, com comentàvem abans. També no parem de cercar un local perquè al final és una de les necessitats que a Lleida ens trobem els artistes. Tenir un espai jo penso que és una de les coses que a Prometea ajudaria més. L'hem tingut sobre uns 2 anys i realment ens ha ajudat a arribar on som. Estic veient el que diu. Estan preguntant? Sí. A veure. Marta, m'encanta que que els propis Prometeus feu preguntes per potenciar el logo que té Prometea, que és... Marc diu, parleu de les sinergies xules que passen, no? Per exemple, l'última targeta que hem llançat és una col·laboració que hem fet el Xema, el Josep Monravà, alias Flema, i jo. La base de col·laix l'he fet jo i després ell ha acabat de finiquitar-ho, que se veu superborrós, però si entreu al nostre perfil ho veureu canelita fina. I, per exemple, això és un dels casos. En el cas del collage, jo personalment imparteixo tallers de collage, molts dels associats han vingut als meus tallers i la veritat és que és un gustazo veure que després, com el Xema o altres persones que ja han assistit, estan tirant cap endavant en això. Jo, per almenys, intento ser una miqueta més polida, gràcies a que he estat moltes hores amb dissenyadors gràfics que han patit molt amb l'horror guapo que jo practico, doncs ara... Uy, mucho. Molt mateixen, Moltíssim. Pues me encanta, Ja pot ser l'última pregunta per tancar, perquè queden 4 minuts. Us pregunten si estem en contacte amb associacions similars a la vostra Alces i Fets. Vale. Sí que estem en contacte, no oficialment, però, per exemple, amb la revista Fleck i
també amb el Cercle de Belles Arts hem tingut algun contacte. Al final són entitats que estan aquí al territori i amb bronca, exacte, sí que... Però estan els nostres plans, no? Sí, total. Com diu la Míriam, una de les intencions de Prometea sempre ha sigut fer xarxa. Esperem que més properament ens puguem implicar més amb això perquè és un dels pilars que volem potenciar. Però, sobretot, aquestes tres, tant Bronca com el Plec, com el Cercle de Belles Arts d'aquí de Lleida. I amb fora de Lleida hem tingut contactes, però no així més consolidats. Vale. Muy chulos los talleres, muy recomendables, sí. Sí, amb el garatge. Pues, això de la importància, jo ara m'estic plantejant. El garatge també. El garatge també, perdó. I també vam anar... amb la Saleta hem tingut algun contacte així més... Amb la Saleta, amb la Biblioteca Anarquista... Hem tingut contacte amb algunes entitats que ens agradaria, arrel de tot això, poder reforçar i agafar més força a nivell de xarxa. I això. Vale. Després... alguna pregunta més, ja per acabar, l'última pregunta. Si arriba Prometea, pues si creéis que Prometea arriba, asociaros. No digo más, porque Prometea no se hace sola. Bueno, potser en fem més de directes, ja veig que moltes gràcies pel vostre temps, ja arribem a l'hora. Primer de tot agrair a Elias Rambideas per aquest contacte que hem pogut fer i arrel d'això que vagi sent pública la nostra opinió i la nostra història i estem superencantats. I gràcies a totes i a tots els que esteu aquí aguantant aquesta xapa, espero que us ho heu passat bé i esperem poder veure'ns tots ben aviat en un nou espai, programant expos i desfent aquesta nova anormalitat. Molt bé, doncs donem el directe per finalitzat. Moltes gràcies a tots per participar de part de tots els de Prometea. I, avisarem si en fem més de directes perquè al final és una mena de contacte que als nostres dies ara mateix es pot potenciar i sí que moltes gràcies per prestar-nos una miqueta del vostre temps. Esperem que hagi sigut entretingut. Tanquem, vale? Petons. Moltes gràcies a tots. Ciao.